Ens trobem avui a la presentació d'aquesta Catalunya Bike Tour a la comarca de l'Anoia, amb sortida i arribada a Igualada. I avui ens acompanyen el Jordi, per part de l'Ajuntament, i el Dani, del Consell Comarcal, respectivament. Com estem? Va, que ja estem arribant a la Torre de la Manresana, Ens trobem ja a Sant Martí de ses Gaioles. Aparcar-me és una oportunitat molt maca, que passi la e-bike per allà. A nosaltres ens encanta que el nom de Rubió ressoni per tot allà on sigui. Ens agrada que coneguin els nostres pobles. Oferint aquest potencial del territori és del tot necessari i importantíssim per contribuir al turisme. I jo veig molt la comarca com una flor, on hi ha un centre, hi ha uns pètals que crec que hem de demostrar primer a nosaltres mateixos i després a tota la resta. No? I en aquest sentit, l'Slow Tourism i tot el que fem a través d'aquesta estratègia és una oportunitat per la comarca.